Fa 100 anys que van sorgir les primeres biblioteques populars a Catalunya i per formar el personal que s'havia d'ocupar d'organitzar-les va néixer l'Escola de Bibliotecàries, dirigida per Eugeni d'Ors, un centre només per a dones. Ell opina, i amb molt encert, que si són dones seran personal de primera i ben triat, és a dir, aniran les més preparades, i va ser així. Com que hi havia molt poca oferta de formació per a les dones, podien ser infermeres, podien anar a alguns estudis universitaris, aquesta va ser una proposta de professionalització per les dones. L'exposició Bibliotec, 100 anys d'estudis i professió bibliotecària, recull aquesta i altres curiositats a través de fotos plenes d'història. Imatges com aquesta, el primer bibliobús creat l'any 37 per donar servei de lectura als combatents, o aquesta altra de l'any 35, on apareixen algunes de les primeres alumnes. He vingut, de fet, com un homenatge per la meva mare, que és viva, i que va estudiar bibliotecàries del 36, del 33 al 36. I vaig pensar, alguna foto veuré que sortirà ella, com ha sigut el cas. Amb la postguerra i el franquisme, la professió de bibliotecària va passar per uns moments difícils, però amb la recuperació de la democràcia, el món de les biblioteques va posar-se ràpidament al dia. En pocs anys es va acceptar alumnat masculí a les aules, els estudis van passar a ser universitaris i es va imposar la tecnologia. Volem que vegin que aquesta és una professió de futur, que és una professió que a hores d'ara és una professió molt útil i molt necessària en aquest món saturat d'informació.